Avui és el Dia Internacional del Llibre Infantil commemorant el naixement de Hans Christian Andersen. S'han fet actes arreu del país i ens fixem en un concretament que ha plegat un miler de participants al Mas Casablanca de Taradell, a Osona. Era la festa per celebrar que s'ha completat l'edició de contes d'en Fermí, el ratolí pagès. Ara fa 5 anys, el Mas Casablanca va començar a editar aquests contes pedagògics com a complement a les visites que nens i nenes fan a aquesta granja escola. En aquest temps ja n'han venut 15.000 exemplars. Ara la publicació de l'últim conte de la col·lecció del ratolí Fermí i la seva parella Valentina tanca el projecte inicial. 12 contes relacionats amb l'activitat d'una casa de pagès tradicional en cada un dels mesos de l'any. Tot i ser un projecte d'autoedició, tots dos ratolins han sabut atraure l'atenció del públic més jove. El que veiem és que el producte agrada, que les escoles ens truquen dient que el fan servir per lectura, primer, segon, tercer, que els nens estan encantadíssims amb aquests personatges, que és com un culebron, i que ara ja hi ha escoles que diuen, mestres que diuen, jo tinc els nens controlats gràcies a aquests dos ratolins, perquè el dia que no es porten bé a la classe no hi ha lectura d'en Fermí i la Valentina. L'any 2006, Pep Cabanes i la seva dona, amb el suport del dibuixant Joan Romaní Escaramuix, van engegar aquest projecte editorial alternatiu, al no trobar suport de les grans editorials. Gràcies a l'èxit recollit, amb una distribució porta a porta, ara ja es plantegen noves fites. Estem preparant coses per veure si passa a ser si fem una animació del Fermí i la Valentina, però bueno, tot això porta molt de temps i molta feina per acabar-ho de concretar i d'això, però bueno, s'hi està treballant. Els pares creadors del Fermí i la Valentina creuen que malgrat que els nens neixen en un entorn on la cultura audiovisual està plenament implantada, els infants sempre queden atrapats per un conte en paper ben construït que els diverteixi i alhora aprenguin.